Hola, molt bona tarda. Només estem a 2 de juliol, però ja tenim ganes de FIT. El FIT, el Festival Internacional de Teatre de Tarragona, noves dramatúrgies que s'ha presentat aquí, al vestíbul del Teatre Tarragona, avui, i m'acompanya el director artístic del festival, en Joan Negrier. Molt bona tarda. Què tal, com estàs? Com estàs tu? Emocionat, no?, per aquesta 11a edició ja del FIT que organitzeu des de la Sala Trono. Sí, ara entenc el que passa a les dones quan pareixen, que és com la sensació aquesta que tinc ara, que ja he parit, és a dir, ja l'hem presentat perquè el deadline d'avui era molt important de poder arribar al dia de la roda de premsa per presentar la programació i les activitats. Ho hem fet, ho hem aconseguit i aquí estem ara, doncs, feliços d'haver parit. Novetats per enguany. El primer que et vull preguntar, bueno, diem les dates del 28 d'agost al 31 d'agost i 13, bueno, funcions no, funcions en són més, 13 espectacles. Sí, tenim 13 espectacles, tenim dos concerts, tres DJs. Enguany incorporem com a novetat les FITS nits, no? Les nits musicals. Cada dia a l'acabar la funció de teatre, cada dia a l'acabar les representacions, hi haurà concert i música, vale, pels espectadors. I això serà al Passeig de les Palmeres, que serà com el centre neuràlgic d'aquest any, sempre al Pati del Metropó, però enguany per les reformes que han de fer tan esperades finalment, no el tindrem i hem hagut de recol·locar aquest centre neuràlgic. Clar, parlem de concerts, al final el FIT és el Festival Internacional de Teatre, però se'ns està anant de les mans en tot el bon sentit, perquè ja no és només teatre, és dansa, és música, és circ, són moltes coses, moltes arts, no? Sí, per això el que hem de dir és el FIT. Hem de parlar del FIT i oblidar-nos de només teatre, perquè ja fa anys que vam eliminar les categories dels espectacles, si era teatre, música, dansa o circ, i ja directament és nova dramatúrgia, perquè avui en dia el teatre contemporani o les arts escèniques contemporànies ho inclouen tot. No? Inclouen, doncs, teatre, música, arts visuals, teatre físic, i per tant és això, no? FIT, noves dramaturgies. O sigui, llavors el que ens podem esperar és que un teatre, doncs, mescli totes aquestes arts diferents i ens sorprengui, no?, també. Sempre, o sigui, el FIT es tracta una mica d'això, ja vam dir-ho al començament de la seva primera edició, que intentem portar propostes que us sorprenguin, que no us deixin indiferents i que, per tant, quan aneu a veure una funció de teatre o d'arts escèniques del FIT, sortiu com transformats. Per això crec que ha funcionat tant l'abonament FIT, no? O sigui, el full pass, l'abonament per totes les funcions del FIT és el que més triomfa, el que més es ven, perquè la gent confia a cegues en nosaltres i perquè saben que, doncs, tot el que veuran al FIT serà sorprenent. Ja no és només el FIT, sinó la gent també confia en qui organitza, que és la Sala Trono, no?, i el tipus de programació que els teniu acostumats, no? Un públic molt fidel, el del FIT. Bueno, clar, sí, evidentment, el públic que tenim al FIT és com el públic de la Sala Trono, que és molt fidel, ens segueix molt i, per tant, com deia abans, confia a cegues en nosaltres. És molt, molt, molt satisfactori, no?, tenir aquest tipus de públic, perquè no acostuma a passar. I, clar, vull dir, l'equip de la Trono és el que fa el FIT i suposo que aquesta qualitat humana i professional és el que també fa sumar, doncs, com a factor de que el públic sigui tan fidel. Públic molt fidel, però també sempre intentant portar el FIT als carrers de Tarragona perquè qui no us coneix encara que us conegui, no? Exacte, intentem sempre, que jo encara no entenc com pot ser que hi hagi algú que no conegui el FIT, senyores i senyors, això és impossible a Tarragona, però encara hi ha gent que no sap què és el FIT. Per tant, cada any intentem, doncs, que hi hagi companyies de carrer que estiguin durant els 4 dies, no?, mobilitzant la ciutat, fent itineraris pels diferents carrers de la ciutat i que, per tant, atreguin aquest públic, encara que no coneix el FIT, públic familiar o no familiar, i que estigui, doncs, com amb dualitat amb la programació oficial perquè puguin dir això què és, què passa, que xulo, és el FIT, doncs aquesta nit ja funció, vaig a comprar entrada. I tant, i el fet també que ja surt de Tarragona, traspassa fronteres, l'any passat ja vau anar a la Canonja, enguany repetiu a la Canonja i sumeu al Morell, també. Exacte, sí, vull dir, el FIT ja podem dir que no és només de la ciutat de Tarragona, sinó que és el Festival del Camp de Tarragona. Com deies tu, l'any passat s'hi va incorporar a la Canonja, en l'Orfeo Canongí, un teatre preciós reformat que tenen impressionant, i enguany també s'hi incorpora al Morell. Llavors, on farem Llordes, de la tarragonina Gemma Polo, i la Glòria Rivera, i que per tant serà molt xulo perquè realment la gent es mourà de la ciutat, col·locarem autobusos privats per anar a la Canonja especialment, perquè el de Llordes ho podrem veure aquí a Tarragona, i per tant per anar a la Canonja col·locarem una flota d'autobusos per un euro anar i tornar, perquè la gent estigui tranquil·la i arribi a lloc tant a la funció com al sopars.
És impossible no explicar ara en aquesta entrevista tots els 13 espectacles que viurem, i entenc que per tu, no, deies que esperit és com escollir entre un fill o un altre fill, no? No pots fer recomanacions, però sí una mica pots detallar algun dels espectacles que es podran veure aquí a Tarragona. Home, fa molta il·lusió dir que tenim doncs, artistes locals, no? Com el Roberto G. Alonso amb Jo Travesti a la Canonja, o la Gemma Polo amb Les Llordes, tant al Morell com aquí a Tarragona, però bàsicament dir que inaugurar amb el Pippo Del Bono, que és un dels artistes italians més respectat, per no dir l'artista italià, no? Multipremiat a Itàlia, és una meravella, és un luxe. I també he de dir que, en col·laboració amb el Festival d'Enseu de les Piles, amb el seu director, Pau Estrem, és un altre festival d'aquí de la província meravellós que us recomano especialment, portem un dels coreògrafs més importants del món, que és Wim van de Caybus. Em treixis aquí al Teatre Tarragona el 20 i el 30 d'agost. Clar, pel fit encara ens hem d'esperar fins al 28 d'agost, però per aquella gent que ja no s'aguanti, que tal, té un prefit el 20 de juliol. Correcte. El 20 de juliol, a l'auditori del Caixa Fòrum, podrem veure, per si algú encara no l'ha vist a la Sala Trono, tornaria a viure com si fos un llangardaix. Una producció 100% amb talent local, 100% artistes d'aquí del Camp de Tarragona, des dels actors, directors, escenògrafs, equip artístic, tothom tècnics, i que per tant es farà, com deia, a l'auditori del Caixa Fòrum de Tarragona el dia 20 de juliol. Has començat la presentació, no, amb aquestes dades, tot i que dius que no ets un home de números, no? L'any passat 8.000 espectadors, si no m'equivoco. Entenc que la intenció, el desig és mantenir-ho o inclús anar més enllà, no? Home, tant de bo puguem superar-los. Jo les expectatives sempre me les poso molt baixes. Soc un home d'alegries moderades, per dir-ho així. Llavors, tant de bo superem, i si no hi arribem, és important que la gent que vingui hagi sigut feliç i que el que hagin vist sigui un èxit. Aviat es podran ja comprar les entrades i aquest abonament complet. Només allò, un minut d'or de per què la gent ha de venir al FIT, els que ja hi han anat altres vegades i els que no hi han vingut mai. Doncs la gent ha de venir al FIT perquè serà una experiència inoblidable. No només parlem de teatre, com dèiem, ja no és teatre, són experiències que viuràs tu a nivell artístic, i no només artístic, sinó que menjareu uns sopars espectaculars, podreu formar-vos i disfrutar i conèixer gent internacional i companyies meravelloses. Jo, després d'aquest alegato, qui no estigui convençut ja d'anar al FIT, jo és que ja no sé què dir-los més. De moment, això ho deixem aquí, ens quedarem amb les ganes de FIT, disfrutarem a partir del 28 i fins al 31 d'agost d'aquests espectacles per tota la ciutat i fora. Moltíssimes gràcies al director artístic del FIT, el Joan Negria. Gràcies a vosaltres, com sempre. I res, ens veurem ben aviat, i si no, ens veurem al FIT. Adeu!